Bueno, em trobo per la zona del riu Mekong, aquí a Vientiane, a Laos. Estic caminant per aquí i bueno, ho estic passant la mar de bé, no? Aquí caminant entre tota aquesta gent i bueno, veient aquests puestos de parades de menjar tan autèntics. M'està portant molt bones vibracions, estic molt content d'estar aquí, la veritat. Ho estic passant millor del que em pensava, estic content de veritat de tornar a estar a Laos. És molt autèntic caminar per als mercats de carrer. Bueno, tota mena, no? Tota mena d'històries, no? Menjar, veus marisc. Tot al carrer, sense cap mena de problema, veus la gent com viu, és molt autèntic. Són molt simpàtiques les nenes. Cap un crap. Bueno, fins ara vaig caminant. Vas caminant per aquí, tothom et diu si vols menjar, si vols prendre alguna cosa en el seu negoci, però bueno, no t'agobien, és de bon rotllo, és la gent molt educada, molt pacient. Hello. ดาวพีทพระสมพูดนะครับ ผมหิวข้าวผมไม่หิวข้าว ไม่หิวหรอคะเดี๋ยวไปกินข้าวนะคะ คุณชื่ออะไรครับ แซนดี้ค่ะ โอเคไม่อร่อยไม่อร่อยพิษตังผู้บารอแซนดี้ค่ะ ยินดีมากผมรอมากอะไรสักฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีไหมสวัสดีmolt estar aquí molt